l'escultura simbolitza el reconeixement als voluntaris del foc i l'aigua del poble de Bigues i Riells. Des de l'Ajuntament, des del començament, vam creure que la feina l'havia fet la gent del poble i dels pobles veïns que ens havien vingut a fer costat. L'escultura de Ferran Capdevila és el rastre més visible dels desastres naturals de 1994 a Bigues i Riells. El record d'un dels anys més tràgics de la història del municipi és encara ben viu. Aquell any, un gran incendi va convertir en cendres els cingles de Bertí i pocs mesos després van arribar els forts aiguats que, a més de devastar-ho tot, es van cobrar 4 vides a la vall del Tenes. Diumenge 3 de juliol de 1994 es va iniciar un petit incendi a la zona de la Vall Blanca, de Riells del Fai. Un foc que hores després es donava per controlat, però que l'endemà va revifar i es va convertir en el gran incendi que va devastar més de 3.000 hectàrees dels cingles de Bertí. Teníem programat l'últim acte de la festa major, que era el sopar de l'esportista. Allò que estàs a casa preparant-te, com que havies de dir 4 paraules pensant aviam què podries dir, venen a casa i m'avisen que hi ha foc a Riells, que hi havia mitjans que intentaven apagar-lo i que estava a les roques de sota mateix de la cinglera. Per descomptat vaig presentar-m'hi de seguida, vaig quedar molt parat de veure la quantitat de gent que ja hi havia intentant apagar el foc. Pujava cap a les cingleres, però aleshores ja es feia fosc, van marxar els mitjans aeris que hi havia i el foc va quedar perfectament controlat. El foc va començar a un lloc que dèiem el tir al plat, nosaltres. Però n'hi ha un que feia tir amb una pistola i va ser aquest que va provocar el foc. No exprés, però... Tenia 21 anys i feia 4 o 5 mesos que havia entrat al cos. Érem vigilants, no érem policia local, no n'hi havia. I el 4 de juliol, els focs, a la tarda. Es van començar els focs a la tarda, a Riells, a la zona de la Vall Blanca, Vall d'Arròs, i a partir d'aquí es va desenvolupar. Aquella tarda ho van mig controlar, l'endemà per culpa dels focs de Berga, no per culpa dels focs de Berga, sinó a conseqüència dels focs de Berga, van treure les unitats aèries i el 5 va ser escandalós el que va fer el foc. Amb mitjans terrestres no es podia fer res i els aeris estaven a Berga, perquè eren molt més grans en aquell moment. Això devia ser entre les 9 i les 10. Ningú va comptar que Riells, igual que Riells, a moltes parts del municipi, allà cap al migdia puja la marinada, que es diu, la marinada que puja, i cap a les 11 ja cremava una altra vegada. Vaig veure bastants punts que hi havia brasa, dic, bueno, si això no se'ns encén, anirà apagant, doncs anirà bé. I vaig estar, no sé, potser fins a les 12 o alguna cosa així, i vaig baixar cap a casa. I de cop i volta vaig veure que començava a sortir una fumarada molt forta de dalt, perquè vaig girar el vent, i bueno, sentia els bombers que per l'emissora deien, els que estaven a dalt, que semblava un infern allò de dalt. I tal com van dir això, cap d'un rato, a prop de casa, on jo calculo que podien haver-hi les brases, va sortir una llenga de foc, i tant va ser veure la llenga de foc com en 10 minuts tota la vall estava encesa. I aquí va ser quan va començar el drama, perquè aquell dia 4 de juliol hi van haver més de 60 focs a tot el país i va ser impossible aconseguir mitjans, ni recolzament ni ajuda per part de cap de les administracions. Tot va començar amb la trucada d'un company perquè li anés a treure uns pins al migdia que li tocaven la casa i amb el perill que hi havia amb el foc que baixava perquè no se li cremés la casa. A partir de tirar-li aquells arbres al company, va agafar, va començar... L'Ajuntament va demanar gent voluntari per mirar d'atacar el foc per diferents puestos i ens vam trobar embolicats amb tot el tema del foc.
que va ser el primer incendi on la gent del poble va dar-se compte que havia d'anar a lluitar per aquest foc. Fins ara els incendis els veiem de lluny. Veiem a passar unes avionetes d'Icona que venien de carregar aigua al mar i que elles s'encarregaven de l'extinció dels incendis. Aquesta vegada la cosa va canviar. La gent es va mobilitzar, la gent va veure que es tornava a casa seva i que havien de lluitar. Ho vam viure molt intens, va ser una cosa molt forta, molt dura, i ho vaig viure que pràcticament sense dormir, perquè era treballar les 24 hores, anar coordinant coses, anar visitant llocs i tal, no? I això va ser molt dur. En parlàvem hores i hores, perquè sorties d'un puesto, arribaves a l'Ajuntament i et deien és que ara en un altre puesto te n'anaves cap a aquella banda i jo recordo estar 49 hores sense dormir. Va baixar la dona Quintanes i em va dir que s'havia quedat els nens i l'Antonio s'havien quedat allà apagant el foc. I llavors vaig dir, no t'amoïnis que ara pujo. I vaig pujar i vaig estar amb ells apagant el que poguéssim apagar, perquè allò era que no hi havia manera d'apagar-ho. Vaig estar amb ells fins que va arribar el cotxe de bombers i llavors vaig veure que el foc ja començava a saltar cap a casa meva. I els vaig dir, marxo, que el foc ja m'està arribant a casa. I em vaig mullar una mica i vaig començar a caminar cap a casa, entre foc. Pels que ja havíem anat a apagar grans incendis, aquell incendi era el de casa, es veu d'una altra manera. És un incendi que t'afecta molt, molt perquè veus desaparèixer arbres centenaris, veus desaparèixer fauna, veus desaparèixer part del teu món. Aquest incendi va ser un incendi molt agressiu, un incendi que no t'hi podies acostar. Jo recordo que anàvem al cotxe de la policia i que travessaven els carrers de Riells i la carretera unes boles de foc impressionant, que baixaven, anaven fent la bola i travessaven. I aleshores el caos de la gent, esclar, vull dir, el voler marxar de casa, perquè no va ser un foc que vagi ser, entenc jo, massa intens, però que ho va cremar tot, va arrasar. En poca estona va tenir tot Riells socarrat. Que érem tota una colla de voluntaris fent un tallafocs, netejant més aviat amb una retroexcavadora, netejant el camí per pujar cap a dalt a Can Noguera. Quan vam arribar a dalt a Can Noguera, sort d'uns voluntaris que anaven en moto que ens van avisar perquè el foc ens venia per l'altra banda. Que és molt fort anar pujant, que vas enxamplant el camí, que veus verd de banda i banda, i quan vam baixar no sabíem pel camí que baixàvem perquè no el coneixíem, perquè era terra erma per les dues bandes, era cremat per les dues bandes. I el foc, a la zona de la Madella, jo estava baix amb un camió de bombers, va baixar molt de pressa i va tornar a pujar cap a l'altre cantó, cap a la zona de Sant Feliu, però a una velocitat desmesurada. Vull dir, el foc ens va passar per sobre, per dir d'alguna manera, i no te'n dones ni compte. Aquells com es cremava el bosc al teu voltant, aquelles llamarades tan grans, aquelles flames, una calor immensa, que ni em mullaves, perquè em mullàvem i ens tiràvem aigua i mocadors al cap, amb l'aigua mullada i tot allò, no l'havia viscut mai, i la veritat és que penso que no les teníem totes, no? Vaig deixar la dona i vaig agafar el cotxe i vaig pujar cap amunt. I la policia em va dir, no passis, que s'està cremant. Dic, no, el foc ja ha passat i vaig apagar el que em quedi
el que quedi de casa. Però, bueno, vaig arribar a casa i no s'havien cremat els arbres i res, però a la casa no li havia passat res. Molts tristos. Semblava, després del foc, allò que estiguessis a la lluna, amb l'olor doncs, de cremat i així, era molt, molt, molt trist. 2 dies després de la cremada, acompanyant un periodista a dalt als cingles, que el que es veia des de dalt als cingles es posava la pell de gallina, veure què vol dir el teu bosc, el bosc de casa teva, el bosc del teu poble, cremat. Allà no hi havia res. No se sentia res. No només van cremar arbres, van cremar animals, es va cremar tot. La sensació després de l'incendi és com una obsessió quan sents els helicòpters. Quan surts a fora i, a veure, quan hi ha un incendi, durant molts dies queda una olor molt forta. I aquella olor la portes a dins. Jo que veig la diferència és que ara els bombers estan molt més preparats, la gent està més conscienciada de què vol dir un incendi, què vol dir el bosc. La gent de llavors s'ha agafat una cultura de proximitat al bosc, s'estima més el bosc, crec, perquè sap com pot desaparèixer. La gent respondria bastant més. Va respondre molt, però l'actuació i la forma de moure suposo que seria millor. És que s'ha de tenir molta precaució, que s'ha de tenir el bosc net, que s'ha de tenir mitjans instantanis, diguem-ne. O sigui, quan dic això vull dir, ja sé que els avions no en podem disposar, però, per exemple, les motxilles amb aigua han d'estar sempre ben situades a lloc que estiguin a l'abast dels que van apagar el foc. El que veig és que els boscos estan pitjor que no pas estaven abans. Jo considero que si avui en dia passés, encara ho passaríem més malament que abans. Tot i que considero que els professionals estan més ben preparats. La gent truca de seguida, avisa de seguida, encara que sigui una tonteria, avisa de seguida, i un cop els organismes que ho han d'arreglar en són conscients i s'hi aboquen. Per què? Perquè no siguin tan grans, perquè no es facin tan incontrolables. I això suposo que en vam aprendre a tots plegats en aquella època. I després del foc, l'aigua. El 10 d'octubre de 1994, Bigues i Riells viu un dels episodis més tràgics de la seva història. Un fort aiguat va devastar el poble. Va durar poca estona, però les seves conseqüències són encara inesborrables. 2 persones de Bigues i 2 de Santa Eulàlia van perdre-hi la vida. Moltes zones del poble es van haver de reconstruir i l'Ajuntament va quedar tocat econòmicament durant un temps llarg. Que és una de les experiències que no s'havia viscut mai. Jo havia vist focs, incendis, sí, però petits incendis, no? A baixar el riu, jo vic a prop del riu també, i quan plovia molt dèiem, va, anem a veure el riu, no? Si baixa molt o no baixa molt. Sí, mira, està arribant a mig pont, o està arribant una mica més, però arribar a passar per sobre els ponts i emportar-se alguns ponts, això no s'havia vist mai. Més difícil
els aiguats que no el foc. El foc podem tindre més o menys medis per aturar-lo, però les aiguats és impossible. Si els focs van ser ràpids, les riuades van ser encara més ràpides. És qüestió d'hores, és qüestió d'hores. I baixa molta aigua, molt de cop, i quan obres els ulls dius, hòstia, què ha fet l'aigua? L'aigua agafa el pas i per allà on t'ha d'anar va, ja t'hi pots posar com vulguis, és imprevisible. Hi ha qui diu que va ser motivat a la manca de neteja de l'incendi anterior, però bueno, després també inclús els llibres porten que són catàstrofes que són cícliques i que cada X anys es repeteixen. Bueno, a veure, vam tindre un problemes doncs, que la carretera va quedar completament tallada, es va tindre que tallar allà a la parada i doncs, passat el pont, passant la recta de la cantera. I l'altre, bueno, doncs ja va ser qüestió d'anar visitant, anar mirant, t'enteraves que aquí havia passat això, que allà es havien dut un pont, que a l'altre lloc es havien dut una granja, que a l'altre lloc es havia fet malmès un altre pont, que el camí de tal lloc estava tallat perquè no es podia passar, i coses d'aquestes així, no? I llavors la meva feina d'alguna manera era anar coordinant la brigada d'obres i anar coordinant doncs, perquè tot es pogués anar fent, de mica en mica, anar solucionant els problemes de gent que no podia arribar a casa seva. La tasca de los aiguats, vull dir, nosaltres el que fèiem, doncs, bueno, mirar a veure on hi havia gent que necessités la nostra ajuda, on podíem arribar-hi. No nosaltres, sinó qualsevol medi de los que nosaltres disposàvem. Doncs jo era a casa de Can Coix perquè havia patit un pinçament i vaig pensar que Isabel em podria ajudar. I vaig anar i la noia sí, em va dir que passés, al posar-me'n a la camilla, la meva cara estava just davant de la finestra i quan ella m'estava fent el massatge, doncs jo ja vaig córrer la cortina i ja vaig veure que la cosa s'animava molt. I li vaig dir, Isabel, afanya't perquè me'n vull anar a casa, perquè em feia molt de mal la cama, i quan vaig baixar jo ja vaig veure que hi havia bastanta aigua, però la meva idea era marxar cap a casa. I quina va ser la meva sorpresa, que quan jo vaig voler posar la clau per fer contacte, miro endavant i veig un dels arbres, uns pollancres, al revés, completament al revés, les arrels amunt. I vaig pensar, què coi està passant aquí? I llavors vaig sentir una veu que em deia, Maribel, baixa del cotxe, baixa del cotxe. I era el marit de la Isabel. Justament aquell pollancre va caure al costat del cotxe. Estava al despatx i plovia molt, sí. I vaig veure els meus companys que marxaven corrents i jo estava parlant per telèfon i quan em vaig girar vaig veure que si la riera la teníem enfront, per l'esquena, el que és tot el sostre estava ple d'aigua. Vull dir, el tros de la claraboia que hi havia veies aigua. I clar, vaig deixar el telèfon i vaig marxar corrents al moment que rebentava la paret. No sé per què, jo instintivament em vaig penjar el bolso així amb bandolera, vaig pensar que vaig identificada, no sé per què, vaig pensar que tinc el DNI a sobre. I quan vaig sortir ja del que era tot del despatx, tota la fàbrica, hi havia ja com un riu, era una fàbrica de fustes, amb tot de palets de fustes que ja anaven surant, però amb força ja. Em vaig posar sobre una plataforma de fusta, érem 4 o 5, estàvem a la plataforma de fusta, i allà ens anàvem mantenint. Un queia per aquí, l'altre queia per allà, i vam quedar un company meu i jo. Llavors, quan es va rebentar una paret, jo vaig caure de la fusta. I ell em va haver de, literalment, agafar pels cabells, em va agafar pels cabells, em va estirar amunt per tornar-me a posar a la fusta. I d'allà vam saltar una plataforma d'un camió que hi havia.
mentre anava passant vam saltar i llavors ja va anar parant l'aigua. Dins de les runes hi havia una persona, hi va haver una part precintada que allà la Guàrdia Civil no ens va deixar netejar. Però l'altra part va ser dies d'anar amb excavadores, treure fang i runa i llavors hi ha una feina més meticulosa, és amb pinzellets, anar traient tot el fang i tot de la documentació que anàvem recuperant. Mira, pensa que els arbres de la riera, pollancres però que no els podies abraçar, marxaven drets per veure la força de l'aigua. I d'una granja, per exemple, els vedells, em van trobar el papiol. Vull dir, la força que va tenir era impossible aturar-la. I el que més recordo, i això sí que és veure les piles de terres abonades d'una empresa que hi ha darrere la granja de vedells, els vedells a sobre les piles de terra abonada, i com les piles anaven girant per la pressió de l'aigua, i marxaven piles i vedells tot riera avall. Baixant, hi ha una zona, Can Noguera, que hi ha un pont que travessa el riu, on vaig trobar una senyora allà. Estava histèrica. Histèrica, pràcticament no parlava, estava histèrica. Vaig carregar la senyora, perquè la vaig carregar, però la vaig treure d'allà, però és que no corresponia, i me'n vaig anar a l'Ajuntament. A l'Ajuntament, el tinent alcalde, el Jaume Vilaragut, en aquells moments, em va dir, bueno, què fem? I aquesta senyora, a mesura que, com va poder, perquè és que pràcticament no se l'entenia, ens va comentar que a Can Noguera, que hi havia 2 o 3 famílies visquent allà, l'aigua ja estava dintre de la casa, que creixia a un nivell molt ràpid i que a l'interior hi havia 2 avis i un nen petit. I doncs vam anar a Can Noguera. I mentre doncs es anàvem mirant quan anava pujant l'aigua, veiem que surt un senyor d'una casa, intenta salvar el cotxe, que l'aigua se li enduia el cotxe, s'agafa darrere el cotxe, estirava el cotxe i amb aquestes, com que anava augmentant el nivell cada vegada més, s'endú amb ell i tot. El Marc es va llançar, intentava salvar aquest senyor, jo li deia, Marc, t'hi quedaràs aquí també, però per una estructura metàl·lica d'uns antics aparcaments que hi havia, es va enfilar a dalt i va anar caminant per sobre com va poder i va anar a una altra casa a mirar com estaven la gent d'aquesta casa i d'aquest senyor ja no n'hem sapigut. Bueno, desgraciadament es va trobar mort, no? L'aigua seguia pujant una miqueta i no vaig arribar, evidentment era inviable. Vull dir, la força de l'aigua amb troncs, arbres sencers que baixava, allò era inviable. Era inviable. I a l'home, per desgràcia, se'l va endur la riada, clar, evidentment. Vull dir, allò no hi havia... Crec que cap ésser humà ho pot aguantar, aquella força. I per l'emissora anava comunicant, el mar se l'ha endut l'aigua, el mar se l'ha endut l'aigua, perquè jo el vaig veure que s'enfilava l'estructura, però no el vaig veure més, no? I el mar se l'ha endut l'aigua, i amb aquestes havia d'anar retirant el cotxe i anar fusant més cap als punts alts, perquè anava pujant el nivell. Quan vaig veure que allò seguia pujant i que no baixava, vaig pujar sobre un sostre no d'uralita, sinó aquella planxa de plàstic que és per aparcar els cotxes a baix. L'home se'l va endur i a la que vaig veure'm capaç d'aguantar la pressió de l'aigua vaig baixar i vaig entrar a la casa. A la dona la vaig treure, el nen el vaig treure, estaven bé, però va ser molt de pressa, va ser molt ràpid, molt. Un dels casos que a mi va quedar marcat, doncs que una de les persones que més nos va ajudar, o que nos va ajudar molt amb el tema dels incendis, quan ens vam trobar que es va revifitant i va travessar la carretera de la BP 1432, que es van cremar cotxes i tot això, de gent que estava apagant foc, aquesta persona va ser una de les persones que va morir en els aiguats.
Les administracions, tant amb el foc com amb l'aigua, van estar a l'alçada de les circumstàncies i van complir fil per randa tot el que havia de restaurar-se, recuperar-se i subvencionar. Com vam tindre notícia de l'arribada, se'ns va dir que procuréssim anar a dar un cop de mà. I recordo que amb els vehicles de l'ADF el que vam fer va ser, sobretot, treure fang. Estirar vehicles i treure fang. I recordo haver anat amb 4 o 5 masies que l'aigua els havia arribat a la teulada i la imatge de trobar aquelles masies plenes de fang, els mobles, tot era un fangueig, i amb l'aigua a pressió de les bombes vam ajudar molt a la gent d'aquestes finques. Bueno, el poble ho recorda. Jo crec que tocats o ferits no haurem quedat per sempre els que ho vam viure, ho recordarem, però d'alguna manera també s'ha anat recuperant, vull dir, el tema dels incendis, per sort aquí no hi van haver víctimes, però sí que s'ha generat, o sigui, el bosc està creixent, el bosc torna, sembla que no hi hagin hagut incendis, el tema Riuada, gràcies a subvencions que vam tenir, s'ha pogut anar arreglant coses. Han hagut de passar 20 anys per posar paraules a uns fets que van marcar profundament a tots aquells qui els van viure. Trencar el silenci és reviure-ho, però també recordar-ho. Sobretot perquè les generacions futures no oblidin mai què ha significat el 1994 per Bigues i Riells.